Ei, bones a tots, aquí Astrocat, fent un gameplay sobre l'Scribble Nauts, crec que es diu així. Bueno, el joc està bé, pots fer tot el que et surti dels nassos i més coses. He fet algunes missions per provar, està bastant bé, el tutorial i tot això. Ja m'he personalitzat el personatge. Bueno, en general està bé, a veure si se'n surto bé per fer coses. A veure cap on anem. Bueno, al final m'he decidit per anar a la ciutat. He començat a fer una miqueta l'imbècil per aquí. He fet algunes missions també. Aquí tinc un tio por ahí. Aquí hi ha els núvols, unes de Sant Martí i coses d'aquestes. Aviam. Aquí... mira, aniré al pàrquing, nena. No sé si el pàrquing nena. Bueno, entro al pàrquing. Sí, a la línia subterrània. Aviam què hi ha. Aviam, la línia subterrània. Bueno, anem a mirar la gent que hi ha per aquí, a veure què li passa. Aquest necessita ajuda, vale. Tu què collons vols? Que aún tengo la màquina està vacía. Crear objeto. Què li fiquem? Un super pastís? O no? A veure... un pastís. Un pastel grande... Y ahora... espérate. Añadir objetivo y el anem a ficar gegant. Toma que se lo jala. Ala, hola, de una musagada el tío, qué boch. George Gordo, añadir objetivo. Gordo. Da igual. Eso es meu. Bueno, ¿tú qué collons necesitas? Podría ganarme la vida si aprendiera a hacer algo. Crear objeto. ¿Qué li fem? Aviam. Ui. Salut. Aviam, no sé, què li podem fer? Gent, què li podem fer? Aviam. Paca, parra. Una parra? Què collons és? Parra uvas, vale, donarem unes uvas. Té. Pues, què li fem? Aviam, li donem un llibre, a veure què fot. Como tampoco, pues a veure, què collons? Pues toma, té una fregona i va que xuta. Què collons? Hòstia, s'ha transformat en algo, ¿no? Ai, Déu meu. ¿Qué es este? Un instrumento. Un instrumento, pues mira, como estás tocando una olla que sembla que fotis el pen, et fotré una bateria. Ui, bateria. Una bateria. Bateria de músico. Aviam... Què collons? Aviam, espera un moment. Per què? Collons, tio. Bateria. Una bateria no. Instrumento. Vale, ahora sí. Molt bé, este instrumento es genial, pero mi banda sonaría mejor con unos integrantes más. Anem a mirar, a veure, un guitarrista. No sé si escric bé o malament, però no sé. Guitarra. No sé si escric bé, perquè com que en castellà me la paso por ahí. Ara, un micrófono y va que chuta. Esto sí que es una banda, necesitamos el equipo adecuado para el espectáculo. Un equipo adecuado. Pues qué. Fans. Ah, no, un equipo adecuado. Un equipo adecuado. Ah, pues sí. Oh, hostia, he aparegut. No res. Toma Jeroma. Chumba, güey. Y el micro...
¡Oh, una estrella! Por fin. ¡Bien! ¡Toma, Genoma! Vale, m'ha col·locat una... No, basura... ¡Basura, un vertedero! ¡Hala, toma, Genoma! Ahí te quedas. Ah, anem a fer un terremoto. Terremoto. Bueno, així ja està bé, no? Escolta. Oh, m'he carregat una d'allò. Ara, aviam si me'n recordo què em van dir. Volien que li donés, aviam... que era un... un alien. No me'n recordo com era, però era algo així. ¡Uy! Un alien, vamos a añadirle objetivos. Gigante. Verde. Y ya está, no. ¿Qué mes? Clifiquem. ¿Qué li podem ficar? Uy, a ver qué se escribe aquí. Dios, nada. Añadir adjetivo. Gigantesco. Máquina. Ahora sí fico máquina. No, es que robot. Gigantesco robot. ¡Oh! Gigantesco robot. Va, y furioso. Toma! Hola, quina lluita que li ha fet, no? Espera, llavors ara anem a col·locar-lo una miqueta més igualat, no? No, això no. Tu li anem a ficar, añadir adjetivo, musculoso y ¿qué més? Piedra. Musculoso y de piedra, toma, Genoma. Aviam, a ver, insensible, invencible, ala, ya está. Es invencible, toma. Hòstia, quina lluita, no? Més èpica, però una lluita que aniria superbé seria... Què més? Hòstia, com era? Ah, sí. Lanzallamas, usar bloc de notas, añadir objetivo, gigante, plateado. Ahora sí. ¡Toma! Dinosaurio, usar bloc de notas, añadir adjetivo, gigante, furioso. ¡Hala! ¡Ay, que em mata a mi! ¡Ai! Buah, tio, al igual s'han carregat el dinosaure. S'han carregat el dinosaure, tio. ¡Au! ¡Oh! ¡Me han matado! ¡Hostias! Maxwell fue derrotado. Bueno. Pues aquí acabaré ya el vídeo y ya está, ¿no? Bueno, gente, pues aquí acabaré el vídeo y ya está, ¿no?
No, a veure, no és un joc que m'agradi gaire, o sigui que tampoc espereu gaire amb aquest joc. Bueno, gent, entreu al minecraft.cat i adeu. Fa un any que Barcelona està assetjada. Les provisions s'estan acabant. Cada dia perdem més forces. I no sabem fins quan podrem resistir. L'enemic no tindrà pietat. Però nosaltres no ens rendirem. L'assalt final és inevitable.